preparant-nos una mica per fer una sortideta. Bueno, no? Una pujadeta habitual, una mica d'entreno, uns 600 metres de desnivell al Dosau, i bueno, una mica ficar el motor en marxa. Es tracta una miqueta de fer una base, no? Perquè sobretot quan fas muntanya, a vegades són excursions llargues, i si no tens una mica una base on apoyar-te, pues mitja pujada estàs traient el fetge. Ens trobem al Pla de Beret, a la Vall d'Aran. Són 9:15 del matí i en Rafa inicia un entrenament. De la mateixa manera que molta gent al matí va a la piscina, a caminar, a córrer, al gimnàs o a donar un tomb en bicicleta, n'hi ha d'altres que al disposar de muntanyes nevades prop d'on viuen, practiquen l'esquí de muntanya. A primera hora del matí, l'estació ultima els detalls abans d'obrir les seves instal·lacions. Aquesta màquina trepitja neu, però, està obrint un traçat diferent. Paritzant el circuit d'esquí de muntanya, justament està pel costat, paral·lel a la pista d'esquiadors, fan aquest balisatge de muntanya. Aquesta és la balisa que marca els circuits de muntanya, que és diferent a les balises de pista. És un pal groc i negre i el disco té un xicot pujant fent muntanya. Pues és diferenciar el que són les pistes d'esquí alpí i les que són per pujar. Bueno, ara hi ha un volum gran i ara es vol mirar de regularitzar una mica i de que la gent utilitzi aquestes pistes ja només per això. Pot ser un possible problema a llarga de xocs o d'accidents, no? S'ha d'intentar evitar. Resulta que en els darrers anys cada cop hi ha més persones que practiquen l'esquí de muntanya. Això es porta a terme mitjançant uns esquís amb una fixació especial per poder moure el taló i amb una tela adherida sota la sola de l'esquí, que permet que aquesta només pugui lliscar endavant, no pas endarrere. D'aquesta manera, es poden superar pendents i assolíssims amb els esquís als peus. Davant l'afluència d'aquests esquiadors, que justament van en direcció contrària al que és habitual en les estacions d'esquí, algunes ja han començat a prendre mesures. Una d'elles, pionera en aquest aspecte, és l'estació de Baquell de Beret. Les estacions d'esquí estan dissenyades per baixar esquiant i quan ens trobem amb practicants d'esquí de muntanya que pugen fent zigazaga per pistes que tenen certa pendent, això genera una certa problemàtica que pot esdevenir amb accidents. Llavors, sota el paraigües de la seguretat, entenem de que hem d'endreçar una mica aquesta activitat dins de l'entorn de l'estació d'esquí i s'han creat aquests circuits en els que la zona per on pujaran els esquiadors es puja paral·lela a les pistes d'esquí i tenen un traçat en el que també es trepitja per màquines, però que està sempre fora de la línia de pista. Hem fet tres circuits a la zona de Beret, un per iniciats, un altre per un nivell tècnic i un esquí crono que té uns 700 metres de desnivell en el que hi ha la possibilitat de tindre el temps de pujada. Tot això és a la zona de Beret i a més tenim un circuit a la zona de Bonaigua que és d'una dificultat intermitja i amb tot això composem els quatre circuits que estan a l'entorn de l'estació. A més d'això tenim un circuit amb una zona que discorreix entre Baqueira i Beret que accedeix als tucs del Baciver i al tuc de Rosari i això és en un espai totalment natural sense la intervenció de l'home i és en el seu estat pur. Són uns recorreguts als que es pot accedir sense necessitat de pagar cap forfè, ja que no s'utilitzen els remuntadors mecànics, tot i que la baixada es fa per les pistes.
jo normalment intento matinar a primera hora, com qui va fer footing al matí, doncs jo intento vindre aquí, faig una mica de pujada, més o menys intentes fer, si pots fer 1.000 metres o 600 metres de desnivell, puges, baixes i ja te'n pots anar a treballar content, no?, de que has fet exercici i la pila a tope. És un esport molt saludable, que es fa servir tot el cos, que treballes molt cardio, que treballes també una mica braços, cames, és molt complet. Aire ben pur, el panoràmic és excepcional, què més vols, no? Poder fer aquesta activitat a l'aire lliure. El que és important és portar el casc, portar ulleres de sol, anar una mica equipat amb capes de, per si fa més fred, a la part alta, i després pues, amb els circuits aquests pues, vas amb total seguretat, perquè normalment no són llocs on hi ha risc de llaus ni coses d'aquestes, però hi ha itineraris que sí que ja es fiques en territori més de muntanya i important pues, els, a portar l'arba, la pala, la sonda, una motxilla on puguis portar totes aquestes coses, una mica d'aigua, algú de menjar, per fer un petit piscolabis, i això és tot. Mentre els clients de l'estació comencen a davallar per les pistes, en Rafa va pujant sempre pel itinerari marcat per l'estació per aquesta activitat, situat al marge exterior de les pistes. Darrere el Rafa pugen altres practicants de l'esquí de muntanya, tots pel mateix itinerari específic que l'estació ha posat a la seva disposició. Bé, tots no. Veiem al fons un noi que va creuant les pistes i de tant en tant es para. No ho sabia, és la primera vegada que vinc aquí a Vall d'Aran i no ho sabia que hi havia aquestes pistes. I que hi ha unes balisses especials? No, tampoc, però m'informaré ara quan baixi d'aquesta. Sota un cel ben blau il·luminat per un sol radiant, aquest noi i la resta, amb el Rafa al capdavant, van pujant en direcció al cim del Dosau, on arriba el telecadira del mateix nom, situat a l'extrem nord del sector de Beret. Entre els que pugen hi ha un jove ciclista que corre en la sub-23 i intenta professionalitzar-se. Yo me dedico al ciclismo en ruta, en verano, y en invierno para hacer la pretemporada pues practico esquí de fondo y esquí de montaña. Estás trabajando en altura y el nivel de hematocrito, que es los glóbulos rojos al final de la sangre, aumentan mucho y eso va muy bien para el ciclismo y bueno, para el deporte en general. Y un buen trabajo para las piernas. Yo creo que es muy buena idea, un itinerario para la gente de montaña, que hace esquí de montaña, más seguro, porque es específico para ellos, no te tienes que encontrar a nadie bajando, y yo creo que es genial, sí. Un cop a dalt de tot, en Rafa ràpidament es treu les pells de foca sense desenganxar-se les botes. Se les guarda al cos i en un parell de segons bloqueja les taloneres per iniciar el descens. Aquesta operació, que sembla tan fàcil, requereix un bon entrenament. Per altra part, habitual en els corredors d'esquí de muntanya, com és el cas d'en Rafa Monviedro. Doncs ja hem arribat aquí a dalt del Dosau, 2.500 metres, unes vistes espectaculars, i ara ja hem fet uns 600 metres, 600 i pico metres de desnivell, i ara ja toca el millor, la baixadeta, que cal anar amb prudència perquè les cames estan cansades de la pujada, però bueno, xinoxano, i a disfrutar-ho. Després del Rafa i el Lucas arriben la resta d'esquiadors de muntanya. Tots ells s'atansen a una balissa per marcar el temps que han tardat en pujar. Això, abans, al principi del telecadira del Clot de Rus, ho cliques i quan arribes aquí dalt és com un control de pas. I això ara vas a torre de control, t'ho descarreguen i surt el temps que has trigat. I així també té un control de que la gent que ho ha fet ha tornat. Té competició, doncs? Bueno, hi haurà gent que pugi molt ràpid, com aquest senyor,
que el campionat d'Espanya ja va fer dels 10 primers i gent com jo que pujaran per com un repte personal. Però sí, sí, la gent està mirant ja les classificacions. Com veieu, aquí hi ha ambientillo, la gent va pujant, cada dia hi ha més gent que fa esquí de muntanya i aquí ja es va començant a acumular pujadors més tranquils, més competitius, cada un a la seva. En Rafa ha marxat perquè l'espera la feina a Viella, així que ràpidament davalla amb molt bon estil, ja que durant la seva joventut va estar competint a molt alt nivell. La resta baixaran tots junts, més tranquil·lament, de manera que el seguim. Ahora viene lo mejor, la bajada ahora. Es una buena recompensa la bajada y además cuando te lo has currado subiendo, ¿no? Se valora más. A primera hora del matí hi ha poca gent a les pistes i a més estan perfectament allisades. Tot plegat fa que el descens es converteixi en un autèntic plaer. Tots esquien molt bé, però en Lucas, a més, ho fa amb bon estil. I això que porta botes i esquís de muntanya, no pas d'esquí alpí. Ara anem a tornar al xip, que ens han anat al principi, on hem clicat al principi de la pujada i al final de la pujada. I ara allà entrarem en un registre, en diran els temps que hem fet i hi haurà com una classificació virtual. Cada vegada que descarreguem el xip surt un temps. És totalment gratuït i a més cada setmana sorteix una motxilla d'una marca molt famosa que està valorada sobre els 120 euros i al final de la temporada els 3 millors temps i en 3 premis. Pues mira, ells són com a 4 o 5 i després un parell més. Sí, sí, avui és un dia, clar, és que a més hi ha una neu i un dia espectacular. Baqueira Beret ha editat uns tríptics on s'indiquen tots els itineraris i sobretot les normes bàsiques per a la seva utilització. Esperem que aquesta iniciativa es contagi ràpidament a d'altres estacions d'esquí per promoure cada cop més l'esquí de muntanya.